Quan tu m'ho diguis, jo m'hi pos. Bé, per jo dirigir aquestes dones, a part de que és un gust, també és un repte. Contenta de formar part d'aquesta coral. Quan venc a l'assaig o et surt, bé, amb un altre esperit, surt nova. Som un grup guapíssim, totes són diferents i bé, el nostre director és supercanyero. El que destaca és la família i el grup humà que hi ha. Estoy muy contenta de pertenecer a esta coral. La directora es exigente y saca de nosotros lo más bonito que tenemos. Es mi medio que voy a comenzar, no me esperaba mai. Espero de todo, tres problemas del día. Estoy muy encantada.
arriba aquest dia, el dimecres, vais amb una il·lusió loca de mullar tot el que tens, de sentir música i fer música totes juntes. Per Bellascopero de ningú té por i és hora pastel. Para mí venir cada semana a cantar con estas mujeres es la felicidad y nunca imaginé llegar tan lejos. Anar a la coral és un moment de desconnexió, de fer qualque cosa només per jo, per fer amigues, per riure. Tot i que siguem dones molt diferents, ens unim per cantar i prioritzem això a les nostres vides tots els dimecres i és un plaer poder fer feina d'aquesta manera. Així que per molts anys més. Sempre sola acabar.